Ja no et puc ajudar més, Ui, clar. ui. Tu dius que la A és barrotes. No. Calli! No. O barrots. I la D és divendres 13. Viernes 13. A l'última. T'hauries de decidir per una de les dues. A l'última. Rapidito! La D, va. La D. I per què la D? Per què has dit la D ara? Perquè esteu dient l'última. Maite López. Maite López? Maite López. Maite López? Ui, ui. És més, bueno, que sàpigues... Escoltem-ho primer de tot. Que n'aprengui. Porto ja, Xavier, Digue'm. tens el número 4. Number 4. Molt bé. Estàs davant d'un ordinador, per casualitat, tu? No, estic al cotxe. Al cotxe. Bueno, doncs Molt bé. la gent que estigui davant d'un ordinador, us aconsello que ara mateix entreu al Facebook del programa, vale? facebook.com/sí o sí com ràdio. Allà trobareu un enllaç per poder veure el programa online, en directe. Sí, la malla. El cliqueu. El cliqueu. Manu, Què? Manu, no t'enfadis amb mi per lo d'ahir, No, jo no m'enfado mai. Què li vas dir, podrit, no? Algo així? No, perquè era un venut amb les noies, amb les seves nòvies. És que és veritat, és Tio. un venut. Ai, Però no em desvis, Xavier! Que, Escolta'm. un moment, que mentre tu te'n vas ara, Xavier, a pasturar, A pasturar. jo i en Manu, vull dir que Maite ve està preparant una sintonia, ens n'anem a veure Maite López allà i a dir-li 4 coses. Molt bé. Mireu el vídeo. Va! Vinga. Va! Adéu! Participa al Sí o Sí. Sí, home, clar. Marca el 93 508 08 08. Molt bé. Sí o Sí. Escolta'm. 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 Un moment, abans que ens denuncieu a les associacions de tal i qual, que tot és broma, Però t'ha quedat clar, no? Què? El missatge, Maite? Vale.